Bon dia, reines mores. Ui, hola, preciosa. Ai, Maru, no saps el que tinc. Digues. Tu ja saps que jo soc professora interina. Sí? Allí van totes en un cardat com el Micaler de gran. Fes-me'n uno, per l'amor de Déu, No que jo patisques per res. vull integrar-me. Mira, mentre esperes, vols llegir un dels llibres d'Espera llegint? Ai. Inyàs, un punt del llibre perquè marques la pàgina on t'has quedat. Xica, espera, llegint això, què és? Què no ho saps? És una campanya per a fomentar la lectura des del comerç. Els ajuntaments poden demanar lots com este i repartir-los entre els comerços del poble. Xica, la gràcia del món sencer. I només participen les perruqueries en esta iniciativa? Pot participar qualsevol comerç, establiment o botiga a través del seu ajuntament. Quin ja de campanya, I què han de fer els ajuntaments? Perquè tinc el meu Vicent ahí clavat i... Entrar en la pàgina web www.esperallegint.org. Allí tenen tota la informació. Si és que aprofites per a tot, Maru, Tu ves fent, que jo m'espero llegint. Sense pressa.